Doncs jo em dic Judit San José, tinc 23 anys, aquest any faré 24, i el meu nom artístic és Judisainix, que per fi ja he decidit com dir-ho, perquè hi havia Judisaintex, Judisainx, i no sé què, i he decidit catalanitzar-ho una mica. I ve de no saber quin nom posar-me i estressar-me molt, i dir, doncs vaig a posar el meu nom en anglès i Judy perquè els meus amics em diuen Judy, fin. I amb un nom que la gent em digui Judy em senti còmode i em giri, saps? Estic estudiant teatre a la Bobina. Acabo aquest any, però no estic treballant. Vaig treballar l'any passat, però vaig veure que no em donava la vida. Entre el teatre i la música no tenia temps de fer res i em vaig estressar molt i vaig haver de deixar de treballar. El meu gènere preferit és el pop, 100%, i artista... és que va canviant, suposo. Ara et diria, hi ha una noia que es diu Bene o Beni, no sé si és... I m'encanta, o sigui, totes les seves cançons m'agraden. Llavors, ara mateix jo diria que és ella. Crec que ho sé, és que ara m'està passant una cosa molt rara, que m'estic viciant a l'R&B, cosa que no m'havia passat mai a la vida, i estic escoltant bastant això, i hi ha una tia que es diu Alex Mali, que canta preciós, i té una cançó que es diu Crazy Eyes, que és l'última que he escoltat, que és superguai. Aviam, jo crec que és com un pop així una mica... no sé si alternatiu, no, potser alternatiu no, però tampoc és el pop comercial super sòlid i super... és una mica una cosa estranya. Llavors jo crec que és com una aposta al pop, i com que és una mica estrany també podria dir que és una mica indie. Sí, ja està, no li posaria més noms. Jo sempre començo per la música, perquè si començo cantant i fent una lletra, després no sé quina música posar. No sé per què, és com que no ho sé lligar. I en canvi, si començo per la música, després és com que, jo què sé, faig uns acords, no? I trobo un so que m'agrada una mica, però sense acabar la cançó, 4 acords, llavors em poso a gravar la veu, el que em surti, sense lletra ni res, perquè si ja faig lletra, impossible que em surti una melodia, i un cop tinc una melodia dic, vale, doncs vaig adaptar una lletra aquí. Sempre faig aquest procés. I després, bueno, la porto a Txanyatxent i entre els dos doncs, la acabem de fer. Va ser quan em van regalar la guitarra, crec que tenia 16 anys o així, o 17, i vaig començar a aprendre a tocar, i va ser aprendre a tocar i ja vaig començar a composar cosetes. Sí, això va ser quan vaig anar a ESART, la uni que està aquí al costat, que vaig fer música allà, em van ensenyar a fer servir un software, i llavors a partir d'allà vaig veure que podia composar no només amb guitarra, sinó alguna més electrònic. I el meu cunyat em va regalar un piano amb sons molt guais i a partir d'allà m'hi vaig posar. Sí, no sé tocar el piano encara, o sigui, és intuitiu totalment. Això és una cosa que jo també em pregunto. No sé gaire, o sigui, jo crec que... És que si em baso molt en alguna cosa concret, em surten merdes, saps? Perquè copio i perquè intento que totes les influències que jo tinc inconscientment al meu cap surtin i facin un mix estrany. Llavors, no sabria dir-te. No tinc com algo superconcret, saps? A l'hora de crear és com... jueguen. Aviam, lo de la discogràfica... És que jo sempre dic que és sort, però en veritat no és sort. En veritat és tu a la que et comences a moure i comences a fer col·laboracions amb gent així, algo molt d'amistós i tal, la gent et comença a escoltar per un cantó o altre. I llavors, a partir d'una cançó que vaig fer amb uns nois, em van escoltar i els hi va molar. I després jo tenia un amic que també estava a la discogràfica i com intentar colar-me per allà, saps? Al final és espavilar-te, perquè enviar-los la demo així tal qual
sort que se l'escoltin. I sort que si se l'escolten els hi moli, et contactin. No funciona així. No, la veritat és que no, o sigui, jo confiava un muntó, saps? I era en plan, no, jo trauré això, ho petarà i ja m'ho faré jo. I encara que peti, o sigui, no ha petat, però Valentina, per exemple, va anar superbé, però no canviava res, perquè és que si no estàs en discogràfica no fas entrevistes, no et posen en llistes, no et promocionen, no existeixes. Llavors ha canviat un muntó, o sigui, ara és com que la meva música té veu, saps? Abans estava com, si l'escoltes a l'atzar, doncs guai, si no, doncs... Bueno, aviam, també ets de dir que jo pensava, ai, no em truquen d'enlloc pel Covid, i al final també és perquè, com que l'àlbum que he tret és tan caòtic i és tan poc concret que costa bastant de posar, per exemple, en aquest festival, saps? Que fan indie no sé què, o en aquest cicle que fan no sé què. Doncs a mi costa, perquè és com, vale, aquesta noia què fa? Saps? Llavors estic intentant ara que el nou que faci sigui bastant més concret i com més sòlid, no tan caòtic. Al final has de ser una mica... Jo també em vull guanyar la vida, saps? A mi m'encantaria fer el que he fet ara i fer caos i el que em surti, però no et porta enlloc. No... Jo ho entenc, saps? La gent necessita alguna cosa concret perquè tu t'hi puguis representar i quan és tot i res a la vegada, doncs es queda en tot i res, saps? Jo era en plan... A mi m'ha de gust fer música així més happy, més no sé què, i amb el tema de quarantena és que no em surt, saps? Em surten coses tristes o coses apagades o coses íntimes. No em ve de gust fer un Valentina, saps? És com, per què? Si no el podré ballar, saps? Llavors, òbviament, m'ha perjudicat, però bueno, és que jo crec que li ha passat a tothom i al final també el que la gent vol escoltar ara també és alguna més així, perquè tothom està igual de trist. Llavors no crec que sigui problema. Jo crec que està en un moment guai. O sigui, se li fa poc cas encara i se la desprestigia molt, però crec que està en un moment xulo, estan sortint moltíssimes coses en català, la gent s'està acostumant, o sigui, ja no sona tan raro, perquè abans una cançó en català era com si escoltessis la tradició, saps? I ara ja no. I també crec que la gent que porta els festis i tot això també ho estan veient i també estan apostant per això. Jo crec que està en un bon lloc, jo diria que sí. O sigui, més que còmode és quan cantes en un idioma parlaràs d'una cosa diferent que quan cantis en un altre, o sigui, és quasi, per mi, són quasi com gèneres diferents, saps? En plan, no és quan a comoditat, perquè em puc sentir còmode amb les tres llengües, sinó quan canto en català em sortiran unes melodies que no em surten en castellà i el mateix en anglès, i també uns temes a parlar, saps? Jo hi ha moltes cançons que les començo a fer en castellà, per exemple, i dic, vale, vaig a provar a fer-ho en català, i de sobte veig que per com em sona la veu encaixa més, saps? I dic, vale, doncs ho canvio. Jo crec que és molt xungo. Jo crec que és molt... O sigui, tothom diu, és molt fàcil perquè ara tothom ho pot fer i amb l'Instagram no sé què. Sí, però justament per això hi ha moltíssima gent fent-ho. Llavors és molt difícil destacar. I jo crec que hi ha una cosa que jo no tinc, que és tenir una imatge superpotent i una imatge superconcreta, i és el que et deia abans, saps? O sigui, fer un gènere molt concret, que la teva imatge ho representi, alguna cosa supersòlid, que la gent ho vegi, ho entengui i digui, vale, m'hi represento o no? Si m'hi represento, doncs vale, m'agrada, saps? Llavors, quan has de tenir-ho tot, si no ho tens tot, és com que... Següent cançó, saps? Perquè n'hi ha 300.000, ja en trobaré una altra que m'agradi més. Llavors jo crec que és difícil, jo crec que sí. Sí, ara estic fent nova música perquè m'han sortit 2 concerts que en comptes de ser de mitja hora són d'1 hora, que vol dir això que necessito més material. I llavors estic fent cançons en català
i el gènere serà pop, però jo crec que serà algo una mica més analògic, per dir-ho d'alguna forma. O sigui, algo més íntim, però igualment ballable, saps? Però algo una mica més precari en el bon sentit, jo crec. Ara, per lo següent que estic fent, em molaria treballar amb altra gent. Estic mirant aviam, potser treballo amb el Ferran Palau. No sé si tindrà temps, però ja m'ho van dir, que a ell també li ve de gust. Sí, no sé, haig de buscar, haig de mirar. On m'agradaria veure'm? M'agradaria veure'm fora del país, segurament, per Europa, no sé on, però a Europa segur. M'agradaria estar fent música, treballar també amb el sector de la interpretació i el teatre i tal. També m'agradaria estar escrivint, també m'agradaria ballar, dirigir, però òbviament tot això no ho podré fer perquè potser em moro de l'estrès. Llavors jo em veig fent més música i buscant alguna feina amb el sector de la interpretació i tal, i segurament treballant d'alguna altra cosa per poder-me pagar la vida.